nom de l'Ajuntament, de tots els companys de l'equip de confederació, te volem donar en primer lloc un escut de la ciutat. Per les vegades que has col·laborat desinteressadament en l'Ajuntament, sempre te l'han demanat. Después, un diploma que diu l'Ajuntament de Vinaròs a l'il·lustríssim senyor en Quico Vallès, l'Amigatxo, en el 150 aniversari, en reconeixement a la seva tasca cultural, lúdica i taurina. Vinaròs, 26 d'abril, firmat l'alcalde Jordi Romero. Bueno, como no podía ser de otra manera, cerrar en estos momentos del acto, ya propiamente dicho, Quico Vallès de la Vigacho. Perdoneu, que no puc parlar, estic molt emocionat i gràcies a tota l'assistència de tots els meus paquets sols, m'han demostrat que sou tots emocionats. Perdoneu, que no puc parlar. Per a Teresa perquè s'adona de veritat que és un mèrit.